La consellera d'Igualtat i Feminisme, Eva Menor, ha visitat aquest dimecres la ciutat de Balaguer. Menor ha estat rebuda davant de la Casa de la Paeria per la paera en cap Lorena González i altres membres de l'equip de govern i de la corporació municipal. A la plaça del Mercadal, la consellera ha pogut conèixer i visitar el Punt Lila de Balaguer i, posteriorment, després de signar en el llibre verd de la ciutat, ha mantingut una reunió de treball amb l'equip de govern. Durant la trobada, Eva Menor ha ressaltat la importància del món local en el desenvolupament de les polítiques d'igualtat. Al mateix temps, ha dit que són ells qui coneixen la realitat en primera persona dels seus ciutadans i dels problemes que els preocupen. També ha qualificat el Punt Lila de Balaguer com un exemple a seguir. La primera sorpresa agradable des de la perspectiva del conseller de Feminisme i d'Igualtat ha estat veure aquest punt lila, que és una manera de com el món local innova i s'adapta a les noves realitats, incorporant mecanismes de sensibilització i de prevenció de les violències masclistes. Aquest és un exemple de com una idea d'un municipi jo crec que pot ser una punta de llança de molts altres municipis. La consellera d'Igualtat i Feminisme ha destacat també que un dels principals objectius del seu departament és erradicar la violència masclista. Jo crec que tenim un repte molt important com a societat, que és l'erradicació de la violència masclista. Jo crec que no ens podem permetre com a societat les dades tan impactants que tenim a Catalunya. I jo crec que és un tema que interpel·la el conjunt de la societat. Només si ho fem plegats i plegades podrem erradicar aquest problema, un problema que ens afecta a totes les dones per més fet de ser dones i ens hauria d'avergonyir com a societat. Altres objectius de la Conselleria d'Igualtat i Feminisme són aconseguir la igualtat real de les dones en l'accés al món de treball i eliminar les discriminacions de tot tipus perquè tothom tingui les mateixes oportunitats, segons també ha destacat la consellera. Per la seva part, la paera en cap Lorena González ha explicat a Eva Menor les actuacions que en l'àmbit d'igualtat s'estan duent a terme des de la paeria i els projectes i reptes de futur. De fet, ara farem aquesta reunió en la que ja hem vist el punt lila, que era el primer apartat que volíem ensenyar-li, perquè creiem que és un punt molt a favor pel nostre municipi i que està fent una feina espectacular. Però també li explicarem tot el que hem estat portant des del Departament d'Igualtat de la Paeria, què és el que estem fent, què s'ha fet i cap a on anem, perquè tenim una amalgama de projectes a treballar i, evidentment, esperem des de la mà també de la Generalitat que ens pugui aportar tots els recursos que necessitem. La visita de la consellera és una de les primeres que es fa a la ciutat del recent govern de Salvador Illa a la Generalitat.